passa un obrer amb el paquet del dinar. Hi ha un pobre assegut a terra. Dos industrials prenen cafè i reflexionen sobre el comerç. L'Estat és una gran paraula. Aquest manifest no vol ser cap homenatge al manifest groc. Considerem que per la seva contemporaneïtat no ho necessita. Volem dir que, dissortadament per Catalunya, s'han tornat a repetir els mateixos mòlstics culturals que Salvador Dalí, Lluís Montanyà i Sebastià Gasch fa 80 anys van denunciar. Aquest manifest que llegirem és una reactualització d'aquell de 1928. Del present manifest hem eliminat tota cortesia en la nostra actitud. Inútil qualsevol discussió amb els representants de l'actual cultura catalana. La transigència o la correcció condueixen als lamentables confusionismes de tots els valors, a la més perniciosa de les influències. Hem eliminat tota argumentació, hem eliminat tota literatura, hem eliminat tota lírica, hem eliminat tota filosofia, hem eliminat tota filosofia a favor de les nostres idees. Ens limitem a la més objectiva enumeració de fets. Ens limitem a assenyalar el grotesc i tristíssim espectacle de la intel·lectualitat catalana d'avui tancada en un ambient resclosit i putrefacte. Prevenim de la infecció dels encara no contagiats. Sabem que res de nou anem a dir. La interculturalitat ha revolucionat el món. La interculturalitat ha verificat el canvi més profund que ha conegut o augmentat al llarg de la seva història. Una multitud antiresponsable col·labora a l'animació de la nova època vivint d'acord amb el seu temps. Un estat multicultural ha estat format. Però es continua pasturant idíl·licament. La cultura actual de Catalunya és inservible per a l'alegria de la nostra època. Res de més perillós, més fals i més revoltador. Anotem que el teatre ha deixat d'existir per a uns quants i gairebé tothom. Anotem que els concerts, conferències i espectacles acostumen a ésser sinònims de llocs irrespirables i avorridíssims. Per contra, nous fets d'intensa alegria i jovialitat reclamen l'atenció dels joves d'avui. Hi ha el cinema, hi ha l'estadi, la boxa, el rugby i el tenis, hi ha la música popular d'avui, hi ha el saló de l'automòbil, hi ha el joc de les platges, hi ha els concursos de bellesa, hi ha la desfilada de mannequins, hi ha el curso de l'electricitat del music hall, hi ha la música moderna, hi ha les exposicions dels artistes moderns, hi ha una arquitectura d'avui, hi ha la literatura moderna, hi ha el teatre modern, hi ha la fotografia digital, hi ha etcètera. Hi ha, finalment, una orella immòbil sobre un petit sondret. Desencumba. Desocupa. Ocupa d'una manera diferent. Ocupa d'una manera diferent. Desocupa. Trasllada. Traslada. Desocupa. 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 Traslada. Ocupa. D'una manera Muerte en los tacones. D'una manera diferent. D'una manera diferent. Con la vida en los tacones. Desocupa. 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 Ocupa. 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 Desocupa. Ocupa. Ocupa.
los tacones. Con la vida en los tacones. Denunciem la influència sentimental dels llocs comuns de Segarra. Denunciem la sensibleria malaltissa servida per l'Orfeó català a la Fira de Frankfurt. Denunciem la manca absoluta de decisió i audàcia. Denunciem la manca absoluta de joventut dels nostres joves. Denunciem un teatre lliure mancat de llibertat. Denunciem un teatre nacional per fer dormir les tietes. Denunciem el soporisme de l'ambient podrit de les capelletes nepotistes i els personalismes barrejats amb l'art. Denunciem els joves que pretenen imitar la mala literatura. Denunciem els baralls dels nostres polítics. Denunciem que només a nivell cultural interessa la gastronomia. Denunciem els nostres actors i actrius que mentre interpreten canten Rosó, Rosó. Denunciem els nostres dramaturgs que mentre escriuen canten Rosó, Rosó. Denunciem TV3 com a epicentre de Rosó, Rosó, encara que ja ningú sàpiga com fa la melodia. Finalment, reclamem que més enllà d'una cultura oficial d'esperit quimeranià, un altre món és possible. No serà la por a la bogeria el que ens obligui a baixar la bandera de la imaginació. Vinga! Como la estrella de la mañana, limpiaba cariño mío, manantial de tu fuente clara. Ay, como la ay, como la ay, como la Plastas del mundo, unidos y alejados. Tú me has hecho mucho daño. Mucho daño. Esa cerradura me ha costado 238 euros. Sobra el fet de morir de gana. Sobra menjar dels que mengen massa. Sobra misèria. Sobra el poder d'uns quants. Sobren les paraules. Sobren boques callades. Sobra incomprensió. Sobra estupidesa. Sobren sofàs. Sobren mobles. Sobren cadires. Sobren enveges. Sobren gels. Sobra por.
només tu. Rosas, al mar, mira.